dintre dels actes que es fan sobre el 15 de gener de 1979, en commemoració de la final de la Guerra Civil a Tarragona, un d'aquests actes que s'han programat és el que tenim avui, que s'intitula la dedicació dels desapareguts 1936-1977, un repte de país. Avui ens acompanya en Josep Sánchez Cervelló, que ens acaba la Facultat de Lletres de l'UGB, que ens explicarà com està l'encàrrec que se'ls va fer sobre la localització de les fosses a l'Ebre i al Priorat en relació a la batalla de l'Ebre que es va produir ja fa uns anys. També ens acompanya en Roger Heredia Jornet, junt amb Marc Antoni Malagarriga, Piques, que han estat des de fa uns anys els promotors d'impulsar el tema de l'ADN per el motiu de que els desapareguts i la gent que ja tenim encara les fosses per identificar i en alguns casos no som només de la batalla de l'Ebre o de la batalla del Segre de Lleida, sinó que també tenim fosses, tot i que ja estan dintre del nostre cementiri, que provenen de la repressió directa, doncs ens explicaran una mica com està la feina que ells han fet, el per què i com la nostra institució, que és la Generalitat de Catalunya, doncs ho ha reflexat i ho ha recollit. Josep Sánchez Cervelló perdrà la paraula per explicar-vos una mica aquest encàrrec que se'ls va fer a la paraula. Bé, gràcies per vindre. De fet, com ha dit el meu company Xavier Rosana, la Generalitat me va encarregar que trobéssim les fosses que hi havia a la batalla de l'Ebre. La veritat és que no sé per què molt bé perquè m'ho va encarregar a mi, però en qualsevol cas vaig estar molt content que m'ho encarregués en la mesura en què jo soc de Flix, tota la vida he sentit parlar de la batalla de l'Ebre, mon pare va estar al Segre i no va estar a l'Ebre, però dos oncles meus, un de pare i l'altre per part de mare, van estar també a l'Ebre. Per tant, jo en l'ajut sentint parlar de la batalla de l'Ebre, la batalla de l'Ebre és la batalla decisiva de la Guerra Civil, i per tant és important trobar els desapareguts de la batalla de l'Ebre, i és important trobar els desapareguts de la batalla de l'Ebre perquè la nostra formació, independentment que siguéssim agnòstics o siguéssim ateus, o que siguéssim creients, que jo he tot és la panòplia de possibilitats, nosaltres hem estat educats en la religió catòlica, apostòlica i romana, més la tradició grega i judaica, i per tant un mort se l'ha de vetllar, se l'ha de cuidar, se l'ha de... I aquí hi ha el comitè aquell del Príam, que era el rei de Troia, que s'humilla davant d'Aquiles perquè li tornen el cos de Héctor, no? Per tant, i no sé si ho recordeu gaire, però l'exèrcit espanyol se va gastar una milionada per treure a dos pilots que havien caigut en un avió en una profunditat al mar de Canàries. Jo crec que la pasta que es va gastar gaire s'han pogut treure tots els morts que havia de treure a l'Ebre sense poder més. Bé, és important treure els morts del lloc on estan. Els morts on estan són en un 99% són republicans. Per tant, aquí tenim la primera constatació de que la Guerra Civil no s'ha acabat. No s'ha acabat. Els feixistes i els de l'exèrcit franquista, que era el mateix, però hi havia feixistes que eren italians, hi havia nazis que eren de la Condor, hi havia tot això com a pensador, tots aquests van treure els morts de la batalla. Per tant, jo alguna vegada que tinc alguna discussió amb algú sobre aquestes qüestions, explico que les batalles de la Guerra Civil continuen present en la nostra memòria en la mesura que no s'ha fet justícia. No s'ha fet justícia i
és impossible que poguéssim passar pàgina si algun dia l'exèrcit espanyol no reconeix la brutalitat que va cometre bombardejant a la seva pròpia població civil. Això és la primera vegada en la història de la humanitat que va passar. I bombardejos n'han hagut a la Primera Guerra Mundial, però els anglesos bombardejaven els alemanys, molt primitivament, perquè encara no sabien com havien de llançar les bombes i fer-ne mà. Els alemanys bombardejaven els anglesos, i durant la guerra dels italians a Líbia, pues, els italians bombardejaven els libis, els italians bombardejaven els etíops, o els xinesos bombardejaven, els depresos bombardejaven els xinesos l'any 1932, que va ser el primer atac sobre civils, etc. Que la teva pròpia aviació, en teoria, la pròpia, ja sabem que Franco era una altra cosa, bombardejant sobre la pròpia població, que és inèdit. Per tant, jo crec que la guerra civil la solucionarem quan poguéssim traure tots els morts i identificar-los i saber qui són. Cada vegada que hem fet un congrés d'història s'aproxima algú durant molts anys que hi havia brigadistes i que vam treballar amb brigadistes, venien els brigadistes i diuen: jo soc descendent de fulano de tal que està desaparegut, on està? Idea. Passa'm l'adreça i intentaré trobar-te en algun arxiu. Però, com va ser segur, els brigadistes, quan eren agafats, els acusaven. Els franquistes, immediatament, per tant, és molt difícil saber on estan. Els que no són brigadistes, igual. Quin mètode nosaltres hem seguit per... És a dir, tinc un ajudant que és un alumne d'història que està acabant, que és del Priorat. Va ser el que va insistir que no es podia fer la recerca sols a la Batalla de l'Ebre, sinó que s'havia de fer el Priorat. Entre altres raons, perquè el Priorat estava en els hospitals de rereguarda. Els ferits de la Batalla de l'Ebre, per la nit, els transportaven als ponts barca, es portaven al Priorat. Per tant, s'havia de fer els dos llocs i com, després de 80 anys, com se troba la gent que està morta? Pues, bueno, se fa de diverses maneres. Un mètode és anar als arxius, buscar la documentació de la gent que ha registrada els registres de defunció dels municipis de la batalla. Aquesta és una. I si està al cementeri, si no està al cementeri, t'expliquen d'on us han tret, etc. Això és una font, l'altra font són els informes orals. De totes maneres, han passat 80 anys i queda a molts pocs llocs gent que se'n recorda molt bé, per tant, a vegades hem d'utilitzar dos o tres informants per acabar d'aclarir específicament on està. On pot haver una fossa que diu que coneix i on hi ha un mort enterrat en un bancal. I l'altra manera que tenim de treballar és la geografia. Allí on sabem segur que hi ha una fossa, perquè hi havia un hospital, un mas que al costat. Sabem que hi havia un hospital, sabem que al bancal més a prop de la porta del mas hi ha una fossa en morts. De fet, el georadar, alguna vegada l'hem utilitzat, ja ha vingut el Roger, i és interessant perquè compartim aquest procés, que és un procés que comença per la identificació dels morts, situar-los en GPS i on estan, i una vegada, perquè després se pugui extraure de la tumba, i se li pugui fer el procés d'aquí. I res més, no vull acabar més. Moltes gràcies, jo crec que això és una cosa que ens farà com a país millors, com a persones també ens farà millors i a la vegada fem justícia, que això és el bàsic que qualsevol compte. Gràcies. Bé, bona tarda. Ho sent bé? En primer lloc, agrair al Foro de Terra Nòpia de Glòria invitar-nos a l'Universitat també, doncs, agrair als membres del Parlament del territori del govern, presència, membres d'entitats també, perquè aquí la cosa és estancada. Si no hagués estat l'activisme social, aquí tenim doncs la música de Xinès i de Ginet, l'Alexandre, molta gent que porta molts anys treballant per recuperar la memòria. Avui us tenim aquí explicant tot el que s'ha pogut avançar, que a la part, és evident que és gràcies a la voluntat del govern, però també al teixit associatiu, gent que durant molts anys no ha perdut esperança de lluitar d'una cosa que és digna.
que és la recuperació de memòria i la dignitat dels humans. I penso que el gran èxit de tot això són les persones que hi ha darrere. Jo avui doncs, ser l'encarregat d'explicar-vos una mica com va néixer el projecte del Banc de l'ADN per tal de recordar aquests familiars desapareguts a la civil. Però abans d'això, m'agradaria nombrar un fet que ens farà pensar que estem molt lluny de recuperar doncs, la dignitat i la justícia de tants i tants que van perdre la vida injustament. Com és, per exemple, doncs, que el passat 15 d'octubre, malauradament, es commemora el 76è aniversari de l'assassinat del president Lluís Companys i Jovent, condemnat a mort de les autoritats franquistes i l'única sentència a tota Europa contra el president d'una nació escollit democràticament. La sentència que l'any 2017 encara continua sense declarar-se nula per part de l'estat espanyol. Però un fet que ens ha de fer estar orgullosos és que el Parlament de Catalunya el passat 9 d'octubre va aprovar a tràmit la continuació de la llei que anul·larà els judicis sumaríssims del franquisme. El que podem dir que serà una llei molt important i que, en definitiva, doncs, si el govern espanyol no ho vol fer, nosaltres sí que ho farem. Però un fet que no podem oblidar és la gran tasca que encara ens queda per fer per identificar els nostres familiars. I és aquí on va néixer doncs, una mica la idea de crear aquest banc d'ADN. Nosaltres sempre hem dit que el nostre projecte de banc d'ADN ha estat l'avantprojecte o l'embrió del que és l'actual projecte d'identificació doncs, de la Generalitat de Catalunya pel que fa a la part de la festa de mostres de les famílies. Com us deia abans, tot això té un sentit. Bàsicament, és perquè aquest senyor, Marc Antoni i jo som familiars de desapareguts. El Marc Antoni busca el seu tiet pròfug de la zona de Berguedà, Marc Antoni és de la Vella de Merola, va tindre un tiet pròfug, el qual doncs, si li perd la pista, doncs, no prop de la frontera amb França, el Marc sap que va estar en diferents camps de treball, però en definitiva doncs, no encara no la puc recuperar. En el meu cas, jo estic buscant el meu besavi, que era de la mateixa població que jo, de la Torre Espanyol, un petit poble al nord de la Ribera d'Ebre, i ell, com molts altres joves, no tan joves, doncs va ser criat a tropes per anar doncs, a aquesta terrible batalla. Nosaltres li perdem la pista doncs, entre la sèrie de plantes i cavalls, quan testimonis que estaven amb ells en una cova, doncs veuen que fruit de la por surt d'aquesta cova i malament un morter doncs, l'ha, i aquí perdem la pista. En casa meva diguin que no rebre la carta, però com que estaven exiliats les masies, aquesta carta es va perdre, i en definitiva doncs, també vam perdre la pista de la nostra família. En el meu cas, una vegada donat d'alta als cens, aquest el meu besavi no costa jo. No està en cap registre de cap partit judicial de la zona, no està a la Vall dels Caïdos, no està a l'Arxiu Militar, no sabem on està. I és una mica on tot això doncs, comença a despertar aquesta inquietud per saber on estan les nostres famílies. L'any 2010, el Memorial Democràtic, quan estava a Via Laietana, quan les polítiques públiques de memòria doncs, tenien un sentit important dintre el govern, va fer unes jornades que es deia Fosses Comunes, un passat no oblidat, amb la qual doncs, hi havia testimonis d'aquesta sala que sortien amb aquesta jornada. Va haver una ponència amb la qual parlàvem sobre l'actuació sobre una fossa comú, fruit que personalment va despertar el nostre interès carnari. Va ser a l'acabar aquesta xerrada, que d'això que us he explicat, doncs, ens ho vam explicar mútuament, però ens vam donar compte d'una cosa molt important. El govern no tenia previst doncs, agafar les mostres d'ADN d'aquests familiars directes desapareguts, o per exemple els altres. I per què és tan important agafar aquest testimoni genètic directe? Perquè malauradament, passats tants anys de la fi de la guerra, de les úniques maneres de poder identificar aquests familiars és comparar l'ADN dels familiars que avui en dia encara tenim vius amb l'ADN que hi ha doncs, les restes humanes de l'interior de les fosses o les restes encara estan amb cinc superfícies. Allí doncs, crec que permereix l'empatia necessària per recollir aquest ADN. És a dir, si aquests familiars directes moren, perdent un testimoni genètic vital per després poder comparar doncs, amb aquestes restes. Sempre diem que hi mereix l'empatia, que havíem de fer alguna cosa per intentar salvar aquestes mostres de la llei. A partir d'aquí, jo li vaig dir al Marc, que jo som un sol esquadra, treballo com a científica, i li vaig dir que doncs, intentaria preguntar a veure si des del cos de Mossos podia fer una cosa. El Marc em va dir doncs, que estava vinculat amb la Universitat de Barcelona, doncs intentaria recercar el model universitari. Fruit d'això, doncs, vam poder contactar amb la Universitat de Barcelona, concretament amb el Departament de Genètica Forense, amb la doctora Barrot i el doctor Jané, pel qual doncs, ràpidament ens van dir que això era possible. Si ens anem ja cap al 2011 i fem un salt en el temps, fruit d'aquesta reunió, vam construir un protocol senzill, però a la vegada amb un rigor doncs, jurídic, ètic i legal, el que ja vam anomenar
del protocol de banda d'Ebre. El clave d'aquest protocol era que qualsevol familiar que es volgués sumar a aquest projecte, l'únic que havia de fer era construir un arbre genealògic, enviar-lo a l'altre lloc, l'altre lloc va fer l'estudi de tota la descendència, seleccionar els candidats idònics per poder donar aquestes mostres i a partir d'aquí s'obtenia l'arbre. Ja tenia fet el protocol, el que ens feia falta era ara fer una difusió. El que ho vam fer va ser qualsevol acte que es feia de memòria al territori, ells presentaven els papers, intentàvem explicar doncs, que aquesta iniciativa era totalment vital i identificàvem aquestes famílies. La veritat que al principi la gent no ens va fer molt cas, nosaltres vam ser les dues famílies una mica que vam fer de conilles d'Índies i vam donar l'ADN, i a partir d'aquí doncs, va entrar un factor molt important, que va ser el mitjà de comunicació, on després d'un han estat claus en aquest projecte, perquè davant de la manca d'altaveu per part del govern durant aquell moment, els mitjans doncs, els causant que això pogués arribar a la població. Un fet molt important, el 2012 d'aquest projecte vam informar el govern. Vam enviar el correu, la carta, perdó, als responsables de les polítiques públiques de memòria i als responsables del govern, el departament encarregat, se'ns va rebre i se'ns va felicitar, però això no va tirar endavant. A partir d'aquí va haver un moment molt important, que va ser l'any 2013. L'any 2013, després de molts anys de denúncia per part de les entitats de memòria espanyoles, però també catalanes, que l'estat espanyol estava incomplint de manera sistemàtica la justícia universal i els drets humans, vam poder fer vindre una primera visita de Nacions Unides, concretament del grup de desaparicions forçades. Aquesta gent va estar a l'estat d'Espanya, al nord, al centre del sud, va venir a Catalunya. A Catalunya va ser una reunió amb més de 100 membres i representants d'entitats. Jo el que sí que els puc dir, aquests representants eren argentins, bé, un era argentí, llavors la fluïdesa va ser molt bona. Però el que em va xocar molt va ser que aquella gent feia encara de no entendre res, com podia ser? Doncs que Espanya, el 2013, encara hi hagués tanta feina per fer. No? La cara de les circumstàncies penso que paguen el producte que estan ensenyant. A partir d'aquest moment vam decidir fer un pas més endavant, que va ser enviar un correu electrònic als 135 diputats del Parlament de Catalunya. Doncs explicar-los, primer, que hi havia una visita de Nacions Unides, per tant, doncs, què pensava fer el Parlament i el Govern, i en segon lloc, aprofitar per informar que aquest projecte de banda d'ADN ja estava funcionant i havia produït doncs, diverses mostres. La veritat que la resposta no va ser massiva, no va ser un 10% dels diputats, però sí va respondre una persona molt important per aquest projecte. Va ser la diputada Isabel Calvet, en aquell moment, presidenta de la Comissió de Justícia i Drets Humans del Parlament de Catalunya. En primer lloc, ella es va quedar sorpresa perquè no sabia que hi hagués Nacions Unides doncs, a Catalunya i en un segon lloc doncs, ens va dir que ens ajudaria a tirar això endavant. A partir d'aquí i després de diverses reunions, el 19 de desembre de 2013, el Parlament de Catalunya aprovava per una gran majoria tres o quatre punts. Primer, informar d'aquest protocol de banda d'ADN en aquell moment a les 4.600 famílies que pertanyien als 100 de persones desaparegudes. Segon, també informar d'aquest protocol d'ADN als espais de memòria perquè la gent doncs, que més en aquests espais pogués saber que existia el projecte. Tercer, promoure les reformes legislatives doncs, per poder obrir les fosses i reparar la justícia a les famílies, perquè tenia una llei de fosses que servia per obrir fosses i precisament la llei de fosses ha de servir per obrir-les totes sistemàticament. I quart, actualitzar la llei de fosses perquè en aquell moment n'havia 240 però sabíem que eren 100 de les més totes. Bé, el Marc i jo, com els demòcrates, pensàvem que una vegada s'acorda el seu Parlament, el govern, amb la mesura possible, ha de tirar això de compte. Després vam veure que van passar els mesos i això no va ser possible. I el 2014 començava amb una altra visita de Nacions Unides, concretament el Consell de Drets Humans. El relator Mauro Greif, també colombià, amb el qual doncs, també ens vam poder entendre molt bé al parlar d'un mateix llibre. Van continuar passant els mesos i va arribar l'estiu del 2014, el juny. Havien passat 6 mesos de l'aprovació de la moció i poca cosa s'havia fet per impulsar-la. Vam decidir fer dues coses. La primera, obrir un procediment al síndic de greuges, explicar doncs, tot el que estàvem fent i doncs, el que creiem que, doncs, que s'havia de fer doncs, molt més i no s'estava fent. I en segon lloc vam crear doncs, un documental. Des del seu procés de mercami vam fer un documental precisament per explicar a les famílies tot això que estic explicant, què és l'ADN, què han de fer les famílies per sumar-s'hi i com funciona tot el projecte. L'estiu del 2014 es van publicar aquests dos informes de Nacions Unides contra el govern espanyol, uns informes molt contundents que deixaven 90 dies al govern espanyol per marcar un cronograma d'actuacions. No només van passar 90 dies i no es van fer res, sinó que
El govern espanyol, per 5 anys consecutiu, va eliminar les ajudes econòmiques a les entitats de la CIM. Tota una declaració d'intencions de la dreta més reaccionària de l'estat espanyol. Va arribar a l'estiu del 2014, el problema fa contacte amb Argentina, amb un trobo de Lluís Font de Vida, el qual doncs, havia una família argentina que el seu familiar havia mort a la Batalla de l'Ebre, que estava interessada a donar el seu turisme a la Generalitat. I doncs, a través d'aquest senyor ens ho va portar doncs, a Barcelona. De Parlament de Catalunya, el setembre de 2013, va aprovar una resolució que deia que el govern català, a la mesura possible, perquè tenia bona part de les competències de memòria traspassades, també havia de donar compliment a aquests informes de Nacions Unides. I recordar el govern que s'havia d'impulsar la moció de suport a banda de la llei. A partir d'aquí, doncs, el 2014 al final es va presentar el documental a l'Ajuntament de Barcelona. S'ha de dir que l'alcalde Trias va obtenir tota la seva institució de suport per poder fer aquesta presentació. I això va anar molt bé, perquè va vindre molts familiars, però sobretot el que els deia abans, va vindre molts mitjans de comunicació i gràcies a això va poder arribar a la gent. És a dir, el que hem anat veient, que gràcies a aquests mitjans, audiovisuals, tant de fòrics com de televisió, el projecte s'ha pogut tenir fora. El 2015 començava doncs, amb la nostra compareixença a Parlament de Catalunya, principalment per aquests incompliments de manca de difusió del projecte. Després vam veure que tampoc va servir de massa cosa on es compareix. Un fet molt important, i lligant amb això dels dies mitjans, és que el dia després vam anar amb el Josep, vam anar als matins de Vetres. I vam explicar una mica cap on creiem que havíem d'anar les polítiques de memòria. No sé si us recordo, Josep, però quan vam obrir el telèfon de l'UNIS, les famílies van protegir el telèfon de les línies de programa. Símptoma evident que havia una manca d'informació d'aquest projecte. Nosaltres, com a bons demòcrates, vam continuar treballant. A l'estiu del juliol del 2015, presentava el projecte de manera oficial a la Universitat de Barcelona. També durant el 2015, ja que veiem que l'institució més important de Catalunya doncs, li costava fer difusió del projecte, van decidir parlar amb ajuntaments, consells comarcals i diputacions. Fins d'això, avui en dia, tenim més de 100 ajuntaments, inclòs Tarragona, i moltes poblacions doncs, dels voltants. Tenim més de 10 consells comarcals, tenim dues diputacions, la Diputació de Tarragona i la de Lleida, que ara han aprovat mocions als seus clients per difondre projectes. També no ens vam quedar de braços creuats i vam decidir iniciar doncs, un exhort a la Guerrilla Argentina per tal doncs, de forçar que es fes primer el creuament amb totes les mostres que hem anat recollint durant tots aquests anys al Banc de l'UB, més de 120 mostres, amb les mostres ja de les restes jugades a Catalunya. Això ho vam fer públic a principis del 2016, un acte solemne davant de la universitat. Amb això vull dir que nosaltres no hem parat de fer coses per tal que això ens pogués avançar, és a dir, a nivell humà o des del teixit associatiu creiem que no podem fer res més. Per sort, l'any 2016 doncs vam veure un canvi, que va ser doncs, amb l'arribada d'actual govern. Des del primer moment es va anunciar que era prioritat del govern construir un projecte d'identificació genètica per tal de recuperar els aprenguts, però també doncs, actualitzar el mapa de forces i com a part de forces reals de Catalunya, perquè sabíem doncs, que faltaven moltes més, que és ben bé doncs, que explicar en Josep. A partir d'aquí nosaltres ens vam posar a disposició del govern, vam fer diverses reunions, amb les quals li vam explicar tot el que havíem fet i també ens vam explicar tot el que creiem que s'havien de fer. Vam posar nom i cognoms als departaments que havien d'estar implicats en un projecte que vam arribar al govern. A partir d'aquí nosaltres no ens vam posar doncs, a plena disposició i podem dir doncs, que això es va veure plasmat d'alguna manera doncs, amb l'acord de govern que es va anunciar doncs, el passat 7 de setembre amb aquest projecte que vincula tres departaments. El primer, el departament d'exteriors, el que parlarà amb les polítiques públiques de memòria actualment a Catalunya, que és l'encarregat doncs, de la localització i obertura de fosses. Un segon departament, que és el Departament de Salut, que és l'encarregat doncs, de recollir totes les mostres d'ADN dels familiars. Qualsevol familiar actualment que es vulgui sumar a aquest projecte, el que ha de fer primer, donar-se d'alta al cens de persones desaparegudes, és condició sine qua non per poder doncs, donar les mostres d'ADN. A partir d'aquí, el govern estableix dues regles. La primera, s'agafarà l'ADN a aquelles persones que són més grans, per tant, aquelles que tenen més números desapareixen malament, i segon, s'agafarà les mostres per ordre d'inscripció al cens. Però en definitiva, tothom té que estar inscrit al cens. A partir d'aquí, hi haurà un tercer apartament,
que és el Departament de Justícia, que el que farà és, una vegada obert les fosses, farà un estudi antropològic de les restes i entrarà un altre actor, que no sé qui serà encara, que haurà d'agafar les mostres d'ADN d'aquestes restes. Aquestes mostres d'ADN de les restes s'aniran al Vall d'Hebron, que és l'encarregat doncs, de tot el projecte, i a partir d'aquí es creurà sistemàticament tota aquesta informació genètica i identificar doncs, aquestes restes. Això és com està avui en dia. També, doncs, fa poques setmanes vam conèixer que el govern doncs, que va anunciar que té previst 43 actuacions pel que fa al pla de fosses, però cal dir que d'aquestes 43, 23 són de recollida de restes. En superfície ofereix també la recollida de les restes humanes que en Llobregat les Campusines, almenys 136 restes pertanyents a 136 persones. D'acord? Abans de passar al meu company, us volia fer una pinzellada del que hem fet i el que no hem fet en polítiques públiques de memòria. Bàsicament, tenia una llei de memòria històrica espanyola diferent de la catalana. Com saben, a Espanya, doncs, va ser el primer que va crear una llei de memòria, va ser el 2007, bàsicament una llei que va encontrar dels drets de les persones. El que diu és que qualsevol familiar que vulgui obrir una fossa demanarà un permís administratiu judicial i ells, costejant el carrer de l'obertura, això pot fer. Catalunya va ser la primera comunitat autònoma l'any 2009 que vam crear la llei de fosses. És a dir, Catalunya no tenim una llei de memòria històrica en si, tenim la llei de memòria democràtic i tenim la llei de fosses. Però vam ser la primera comunitat, crec que el govern català, que ha de fer la competència de l'obertura de les fosses al 100%. Bueno, això està molt bé, però que hem de mirar durant tots aquests anys, que és una arma de doble fil. Si tens un govern que té voluntat política per obrir fosses, està molt bé, però si tens un govern que no té voluntat política, doncs no està tan bé perquè és un incompetent per poder-ho fer. Tot i que qui peticiona aquesta obertura pot ser la societat civil, les entitats i altres persones. Han fet una molt bona feina en polítiques de dignificació. Això què vol dir? Doncs han fet molt bona feina en tema d'exposicions, xerrades, efemèrides, que això és una feina que s'ha de fer. Però jo sempre explico que d'una manera que s'ha de fer a construir la casa per la teulada. És a dir, hem fet una teulada molt bona, que són les polítiques de dignificació, però ens hem deixat el més important. Construir els fonaments d'aquesta casa, per exemple, seria la localització o la voltura de les fosses, construir els parets mestres que sostenen la teulada, que sigui la identificació d'aquests desapareguts, i després doncs, construir la teulada, que és la dignificació, i sempre en aquest ordre. Perquè és tot que han fet tots els països que han tingut conflictes similars a la nostra. I això és un fet que també doncs, ens volia informar. També doncs, un mapa amb rigor, malauradament. Ara tenim un mapa de fosses on el recull consta 380, però en cas sembla que falta incorporar moltíssimes més. Un fet també molt evident és que encara tenim doncs, a la part de l'Ebre, on hi van morir entre 70 i 80 mil persones, encara tenim bona part d'aquestes restes escampades per les muntanyes. I això és un fet que com a éssers humans i com a demà partits no podem tractar. I hem de treballar en aquest sentit. També doncs, el que vam conèixer aquest estiu i ens va sorprendre molt, tant el Marc i jo com la gent que parla de memòria sempre deia que a Catalunya s'havien fet 4 o 5 actuacions de fosses. Aquest estiu finalment el govern va informar mitjançant els diaris doncs, que a Catalunya s'havia fet molta més feina. Deien doncs, que des de l'any 99 a Catalunya s'han fet 18 actuacions en fosses. No tot és per part del govern, també doncs, recordo que, per exemple, fora de memòria que va fer una actuació a Catalunya. En definitiva, han recuperat 57 persones i d'aquestes 57 només se n'han pogut identificar 7. Aquí veurem que encara tenim molta feina per fer, però en el sentit de la identificació. S'han fet també 66 recollides de restes, corresponents a 164 persones. D'aquestes, 66-42 s'han realitzat a les Terres de l'Ebre. Què no hem fet? Bàsicament, el que hem fet és donar, el que deia abans, donar com primera al dret internacional i a la justícia universal. No donar com primera als informes de les Nacions Unides publicats a l'Institut del 2014, permetre que Espanya encara sigui el segon país del món en nombre de fosses per obrir, aproximadament més de 2.500. També Espanya, una xifra determinada entre 114.000 i 135.000 persones desaparegudes aquest any 2017. I és que no ens sorprèn les paraules, per exemple, del president Rajoy, quan en una entrevista del periodista Jordi Évole al Salvados, no sé si van tindre l'oportunitat de sentir-la, però la pregunta que el periodista al senyor Rajoy dient-li: senyor Rajoy, què pensa vostè que aún en Espanya miles de famílies estan buscant els seus desaparecidos? I el senyor Rajoy va dir: mire,
Esto no sé si es cierto, pero en todo caso el gobierno español no puede hacer nada por ellos. O también las palabras del exministro de Tresor, Fernández Díaz, cuando va a decir, ¿a qué vienen estos ahora, a querer ganar la guerra 40 o no sé cuántos años después? O también la señora Esperanza Aguirre, bien que el señor Vidal Estrall, el jefe de propaganda franquista y el que va a crear la Legión, va a decir que aquel señor, este señor ha participado en asuntos sociales muy importantes. Y aquesta és la classe política doncs, que ara en Espanya s'ha de cargar de recuperar els drets humans i la justícia universal. Creiem que estem molt lluny d'aconseguir-ho. Però quan parlem del Banc de l'ADN, no estàvem demanant res més que no s'hagués fet el resta del món. Per exemple, l'Argentina té un banc genètic amb més de 9.000 mostres provenients de 4.000 famílies. Sud-amèrica, amb drets humans, ens passa la cara 10 vegades, però també tenim més de 65 centres públics on les famílies poden anar donar gratuïtament aquest ADN, o un altre tema molt important que haurem d'afrontar en el futur de Catalunya és que tenim més de 70 centres públics on les famílies poden rebre suport jurídic, psicològic i legal. Un tema que, per exemple, la meva família, la meva àvia ara té 84-85 anys, va perdre el seu pare 4 anys i durant aquests 81 anys ningú s'ha preocupat per saber el seu estat psicològic i, si més no, informar-lo dels seus drets jurídics com a orfe que era. És un tema que també haurem d'afrontar i ser un recurs i també ens haurem de posar. Només dir això, no? Nosaltres, abans de donar pas al Marc Antoni, ens podem assegurar que mentre tant això no sigui possible, nosaltres treballarem, com fins ara hem fet, colze contra colze, dia rere dia, com han fet moltes entitats i continuem fent, perquè creiem que és un acte de justícia i un acte humà, que està encara al segle del nou. Creiem que ja són 80 anys, doncs aquests germans, fills, cosins, amics, coneguts en definitiva, gent que va lluitar defensar el que més estirava, la llibertat, la democràcia, la justícia, que on va morir justament, doncs creiem que és una victòria encara seva, que creiem que és d'on mai hagués tingut sortir. Fins aquí. A continuació dona pas al meu company de l'any. Bé, jo podria dir, per començar, que tinc una sensació agradosa de tot aquest moment on estem. Jo particularment sóc un genètic i aquesta incertesa i aquest pas que ens trobem, tot i que anem avançant, m'he donat bàsicament per una dada molt clara. Jo fa 5 anys i mig que tinc el meu ADN, tenim 4 mostres més de la meva família, amb un banc d'ADN que és el de la Universitat de Barcelona, amb una nevera, amb un congelador, i aquestes mostres genètiques, les meves i també les dels 130 més que hi ha allà dintre, no s'han fet servir mai per res. Això no pot ser de cap manera. No pot ser que haguem fet un esforç que ara, per sort, des del setembre el govern s'hi ha sumat, se l'ha fet seu, a vegades no sense un cert esperit de por fair play, a vegades sembla que estiguin actuant amb un cert mode de competència. Vull entrar ara en detall, però m'interessa més fer èmfasi en les coses que són importants. Una, que la roda de les identificacions podria fer molt de temps, podria estar girant, això vol dir comparar les dades genètiques dels vius amb les dades genètiques dels morts. Tenim pel cap baix 150 cossos llargs humans, comptant, òbviament, tot el contingent que hi ha a les campusines, i amb tot un reguitzell d'altres cossos que estan en empreses privades d'arqueologia. Comptem que en aquest país les actuacions arqueològiques una bona part es donen per concurs amb empreses privades. Però les exhumacions de la guerra a vegades també passa, però és que ja ens agradaria tenir el mateix estatus d'exhumació que tenen els llargs alts, que tenen els IVA i que tenen els romans que passen tot el món. Ja ens agradaria.
per exemple, una dada. El més clar és que una dada i tenim el senyor Sabarjón ens podrà també il·lustrar. Les cartes arqueològiques que es fan servir per totes les èpoques d'excavació, no hi ha les coses de la Guerra Civil. No hi ha les coses a les cartes oficials arqueològiques. Què vol dir això? Quan es fa una carretera, quan es fa una actuació, allà podrien restes de la Guerra Civil, però oficialment no és una cosa. Això podria fer molts anys que s'hagués pogut solucionar i encara no està solucionat. A mi m'agradaria situar una mica, perquè podem parlar de moltes coses. Miraré de dius 10 preguntes que tinc amb el govern de la Generalitat que il·lustren força doncs, quines són aquestes mancances, malgrat un poquet que hem avançat, doncs, quines mancances importants i clau diguem de tenir. Hi ha una dada també del que ens ha explicat el Roger, el fet que el govern a partir del setembre es posés a treballar en aquest tema, sembla ser que seriosament, el govern a partir de poc abans d'anunciar aquest programa d'identificació genètica per primera vegada la història publicava dos reportatges a dos diaris, a l'Avui i a l'Ara, amb el mapa de la quantitat de gent que s'havia exhumat i on s'havia exhumat, això no s'havia fet mai. I per què ho fa ara? Home, hi ha un error molt clar. El mes de gener presentem una denúncia a la querella argentina per això mateix, perquè no sabem quanta gent s'ha exhumat, a on s'ha exhumat, tot i que nosaltres aportem dades sobre això. I, sobretot, amb un objectiu, que per això fem la denúncia, l'objectiu aquest que us deia abans. Fa més de 5 anys que tenim mostres genètiques dels vius i no les estem fent servir per res. Aplicant la justícia universal, la Generalitat té totes les competències en el tema d'identificació de persones, té l'obligació de creuar les dades de vius i morts. I aquest és el motiu de la denúncia. Creuar les dades de vius i morts. I això encara no ho estem fent. Ja veurem el que trigarem. Una dada més sobre això del creuament. Sembla ser que just aquesta feina de creuament la volen treure a concurs, qual cosa contradiu una altra vegada les normatives de Nacions Unides. En aquest país tenim una cosa que se'n diu Centre de Recerca Genòmica, que és un ENS que té un edifici espectacular arran de platja a Barcelona, que és un centre d'investigació sobretot per temes de malalties. I aquest és l'ENS que ha de fer aquestes comparatives. Perquè van de treure un concurs, ens demanem. Això no hem sentit mai que parlin del Centre de Recerca Genòmica. Bé, vaig per les 10 preguntes aquestes del govern. Aquestes 10 preguntes, tard o d'hora, intentarem que costin en acte amb alguna de les comissions. Perquè fins ara això no ens ha estat permès. Primera pregunta. El 3 de juny de 2011, 4 donants de la meva família vam estrenar al banc d'ADN de la UB Fundació Bosco i Gimpé. Això ja fa més de 5 anys. Des d'aleshores, les nostres dades genètiques encara no s'han comparat en cap cos sense identificar els que la Generalitat custodia. Quants mesos trigarem a fer girar la roda de les identificacions? Segona pregunta. Els hi faré la pregunta anterior d'una altra manera. Els ajuntaments de Parets del Vallès, Ripoll i Sitges són a punt d'engegar, o potser ja ho han fet, un programa d'identificació genètica per gossos, comparant l'ADN de la seva sang amb les de les caquetes del carrer. Hi ha moltes notícies en els mitjans. Si això es fa realitat abans que no pas s'engeguin les comparatives entre vius i morts de la Guerra Civil,
Actuaran vostès d'ofici per aturar aquest esperpèntic greuge comparatiu? Tercera pregunta. El senyor Leo Messi, al Mundial de Futbol del 2014, va implicar-se personalment amb els desapareguts de l'Argentina, fent un petit esport publicitari amb les jugadores de la Plaza de Mayo. Com que aquest conegut senyor es guanya les garrofes aquí, tindria sentit que fes el mateix pels nostres desapareguts, a més, també som una dictadura. Segur que triplicaria el cens actual que tenim de desapareguts, que ara està passa del 5. Tenen previst fer cap esport per promoure la identificació dels desapareguts 36-77, ni que sigui el 0-12? Quarta pregunta. Ens consta que el govern està negociant amb el rectorat de la Universitat de Barcelona els detalls del conveni de cessió de les mostres genètiques del BAN de l'OB, que vam crear amb el Roger i amb altres famílies. Trasllat cap al nou banc de l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron. De ben segur que els detalls d'aquest conveni hi ha molts punts que ens afecten directament com a donants. Podem tenir accés a aquest contingut abans no es doni per tancat i podem decidir sobre què ens implica això a les famílies? Cinquena pregunta. Vam parlar telefònicament fa un parell de mesos amb el doctor Tizan, cap del nou projecte d'identificació genètica, per demanar-li una reunió amb un grup de famílies que ja són donants al BAN. Ell va dir-nos que no podia saltar-se el protocol i que hauríem de demanar formalment a les conselleries implicades. Ens considereu el permís corresponent quan fem la sol·licitud per fer una reunió formal amb l'equip del doctor Tizan, que és l'equip de recerca genètica de la Vall d'Hebron? Sisena. Saben vostès que tenim molts dubtes en relació a la quantitat i qualitat de les mostres d'ADN que ara ja s'estan recollint per frodis local en relació al mètode d'extracció de sang emprat per l'OB? Som prou conscients que haurem de fer milers i milers de proves durant anys i anys i que per tant estarem sotmesos a l'evolució de les tècniques i de possibles canvis en els estàndards? Tenim molts dubtes també sobre la normativa que ens aplicareu en aquest biobanc dels desapareguts. Ens informaran aquesta normativa a tots els donants? Saben vostès que tenim el dret de ser informats de totes les comparatives que es facin i de tots els seus resultats, siguin quins siguin? És a dir, els donants genètics podrem saber si s'està fent la feina perquè ens han d'informar. Cada vegada que ens comparin amb un os, ens ho han de dir. I han de dir quin ha estat el resultat. Aquesta és la seva obligació. Si ho faran, no ho sabem. El que sí que sabem és que això no ens ho han dit mai. Escoltem. Els hi donaré una dada espectacular. Saben quants cossos s'han exhumat en aquesta 11a legislatura? Menys 8 cossos. La dada és negativa perquè vostès els han tornat a enterrar de nou. Bueno, en van exhumar un que no es va saber fins al cap de 6 mesos, que era el maqui de Tremp, aquest el van retornar a la família. Doncs està molt bé. Però s'han enterrat 8 cossos de les exhumacions de la Serra de Riells, fent unes exèquies especials per tornar-los a enterrar. Ningú sap qui són, però els tornen a enterrar, però jo particularment trobo surrealista. I després han tornat a enterrar el que em deien el mort del Puig, que és un soldat que van exhumar amb una fosa a Torelló. També el van exhumar a cementiri de Torelló sense espectacle. Novena pregunta. Saben vostès que aquest tema de les exhumacions i les identificacions és una qüestió penal i no civil, regulada per l'estatus internacional de la desaparició forçada? Aquesta és la paraula clau. Tot això ens mou una cosa que se'n diu desaparició forçada. Sense això no tindríem cap força. Per què mai no parlen de desaparició forçada? Desena pregunta i última. La llei de fosses catalana del 2009 no s'adiu a la justícia universal. Portem molt de temps parlant amb grups parlamentaris per reformar-la. El que he explicat abans del projecte de la moció
de 2013, un dels punts ja era per reformar-la. Quan la reformarem? Començaran a corregir fent venir els jutges de les exhumacions tal com mana el dret internacional? Es fa una exhumació per presumpte de desaparició forçada i ha d'haver un jutge. Si no, és una cosa purament arqueològica, és a dir, com si fossin neargantans, si fan o fa. Doncs fins aquí les preguntes, fins aquí les meves aportacions. Podria alguna cosa més tindre de presentar-se, poder dir que està molt bé que es facin les exhumacions aquestes, diguem-ne, dirigides, com per exemple la de Tremp, ja sabien a qui anaven a buscar, i alguns dels més que s'han fet, però clar, la gent que sap on és el seu parell no és ni el 10% de tots els que tenim desapareguts, almenys dels que estem en el cens, dels que hem anat a veure a la Generalitat per dir tenim un parent. Punt, sisplau. Aquí, tot això que us he dit, servirà per alimentar unes informacions que estem donant ara a Nacions Unides, perquè abans de l'estiu, si ja portem dos informes, abans de l'estiu sortirà un tercer informe, que suposo que serà més vergonyós encara, perquè després de les dues inspeccions de 2013 i 2014 es veurà que el govern espanyol no hi és, senzillament aquests ja han desconnectat, ni ells són, ni donen diners a ningú, i a la banda de les responsabilitats de la Generalitat, ja heu vist quines coses hi ha, diguem-ne, pendents que són moltes. Jo abans de demà, si voleu fer un cop de paraula, perquè bé, penso que és molt enriquidor, un tema que hem parlat i sobretot podríem portar els tres, el tema de com s'ha de fer l'obertura de la fossa. L'obertura de la fossa en Catalunya, malauradament, a part que s'han fet coses, coses que s'han fet en secret. I em sembla que s'ha de sempre, després de molt temps, com a actuació, us dic, no s'ha de fer per una manera de secretisme, no s'ha de fer. Però sí que creiem que sabem com volem que sigui. I no hem d'inventar res. Com fa als Balcans, com és a Europa, a Correres. A la Japó, per obrir la fossa de Correres, amb més de 55 cossos. I no us dic 55, perquè l'important no és el nombre que us humà, sinó la manera com ho han fet. Ho han fet d'una manera pública. Tothom podia anar a veure aquesta actuació. Jo crec que la voluntat de la fossa en si ha de ser un acte de democràcia. Un acte de democràcia en què la gent pugui interactuar, pugui veure que obrir una fossa no és reobrir una ferida, és tot el contrari, és tancar una ferida. I això és fonamental també per la gent més jove. A Porreres van passar diversos instituts, diversos col·legis perquè vegin que els vestigis de 80 anys després. És importantíssim que la gent més jove sàpigui com està actualment Espanya pel que fa a la recuperació dels desapareguts. I a Catalunya, com he dit abans, s'ha programat 43 actuacions i realment jo crec que una obertura de la fossa s'ha de fer amb tres instruments. Primer, vincular el govern de la Generalitat, que és el garant amb les competències de les polítiques públiques de memòria. Segon, comptant amb els professionals catalans, tenim centenars de professionals, el Josep Osorà, a la Rovira i Virgili, a la Universitat de Barcelona, a l'Autònoma, a la Pompofla, a totes les universitats catalanes. Aquests professionals han de formar part d'aquestes actuacions. A més, aquesta gent coneix el territori. És importantíssim conèixer el territori. Per exemple, a l'Ebre, després de tants anys de no fer res, és importantíssim que la gent que hi vagi no ens vingui d'Extremadura. Perquè el que hem de fer és que sigui la nostra gent, estem capacitats. Quants alumnes han acabat la carrera i malament tenen feina? I ajudaria l'actuació a mode voluntariat, com va fer Porreres, més de 100 voluntaris a Porreres. I el tercer punt, vincular les entitats de memòria. Estat civil, aquesta gent que està lluitant durant molts anys, té una informació valorosíssima. No és el mateix fer un concurs públic que guanyi el concurs una empresa extremadura i vingui l'actuació doncs la Pirell d'Aral, que no vagi una actuació de Pirell d'Aral o de la Fadrella amb un conjunt de professionals de la Universitat de Rovira i Virgili i amb el suport del govern. Si contraposen aquestes dues vessants, penso que no té color
quina és la manera que ho hem de fer. I nosaltres defensem doncs, el que han fet tots els països normals amb sentit comú i lògica, que és que aquestes actuacions es programen d'aquesta manera. Veurem com acaba tot això, però creiem que han acabat. Bé, tenim uns 10 minuts, un par d'hores, però si voleu fer alguna pregunta, doncs endavant. Perquè també tinc un llibre de pregunta. Però una d'elles és que tu has dit que el teu besavi no estava a la Vall dels Caïdors. Perquè la gent que està enterrada a la Vall dels Caïdors, que els van portar a tots llocs, estan en els seus morts o estan allà més? Però com saps que no està allà? Que hi ha una relació nominal de la gent que està al Vall dels Caïdors. Sí, estan identificats allà. Sabia que l'última actuació que es va fer a la Vall dels Caïdors va ser en el lugar de Felipe González. L'últim transport de restes humanes per farcir el moviment d'aquest mausoleu fascista va ser en l'època de Felipe González. En algun cas, realment no sé on està, perquè tot i que a vegades hi ha un registre dels fons de registre civils, sabem, per exemple, que en l'UAVI, si va estar a l'accés republicà, hauria costat, en la relació no està, vull dir que porta finalment de por la gent a salvar la gent que va poder, no? Penso que, bueno, tenim feina, però repeteixo, aquesta porta de l'ADN, si veiem com està l'ADN, i es parlo ja en termes del cos de qual que presenta, Mossos d'Esquadra, també es fan comparatives amb les coses criminals. I per exemple, que fa 10 anys no es pot identificar, actualment es pot identificar les persones tècniques. I segurament, que amb les tècniques d'avui en dia no s'identifiquen d'aquí 10 anys ho farem. Llavors, l'únic que podem fer és salvar aquestes persones familiars. Però el cas està clar que si no les salvem mai, penso que ens hem de quedar una mica en aquesta filosofia, no? Treballar per present el futur. I el passat ja està passant. Si sabeu quan més comunitat té previst començar a obrir. Aquest any, 40, però... Sí, jo us explico, el mes d'abril. Va arribar per un lloc que pot ser el mes d'abril. El que passa és que, és a dir, abans d'aquestes 43 actuacions, 24 ja són de recuperació de restes. Vull dir que les xifres són impactants, però després també d'aquestes 43, que llegeixen el document que pot trobar públicament a l'internet, parla que en molts llocs és prospecció i si es cau eventual excavació. Vull dir que s'haurà de seguir tal com evolució. El que està clar és que hi ha un canvi de voluntat política molt important. Si veiem les actuacions, deia abans que del 99 s'han fet 19 actuacions i ara veurem que farem 43, el concepte és bastant... Ara caldrà seguir com ve el mar, no? Haurem d'estar una mica al debut per veure com això evoluciona. Amb això del... Jo no puc sentir massa perquè hi ha una ressonància com jo no s'hi puc agafar el total de tot. Jo volia preguntar si sabeu com se va acabar la guerra. Això sí que ho sabeu. Quan jo veu que esteu peixos, ja no ho sabeu. No ho sabeu, només ho puc dir. No ho tindreu aquí. Jo soc del 32, o sigui que em falta 1%, és a dir, que es puc explicar bastanta cosa. A la guerra jo estava al cap de Pont de Sors, que és on va començar l'ofensiva general i la retirada de l'exèrcit republicà. Allà jo feia topografia, feia els càlculs d'artilleria, que per sentir que parla de l'artilleria també es tinc que dir que això part és una altra cosa. Resulta que allí jo, en tant, com que tenia llibertat per córrer per tot el front, mirava i un dia trobo que el que és el pont de pedra al costat de fan un de fusta. I caram, això pinta malament. I quan torno a passar, quan desmuntava, o sigui que feien pràctiques. Resumint, jo tenia una caseta de pagès que allà tenia oficina, on dibuixava, calculava, etc. I un dia que torno a passar,
caram, això pinta malament que vegi ara moviment de forces. Per aquest sec passava una companyia de regatets, una altra del terci, una altra d'un altre regiment, i tot per la moral de la gent. Què va passar? Que el 22 de desembre m'havia un soldat, no et volia dir, tu aixeca't, perquè sembla que l'observatori a mi diu que si hi ha moviment de forces i que el pont de pedra n'hi ha fet una fusta. Perquè aquí hi havia que aixecava de la boira, però llavors dues persones parlant els veien de tan espècie que van aprofitar per fer l'invasió. Resumint, que aquell dia jo, quan es anava a l'oficina, me'n vaig a primera línia a veure com estava. I dintre de la boira mirant, veig que hi ha un pont de fusta fet al costat de pedra. Però allò es despegava, semblava això, es miro, i em trobo que la tropa s'ho tinc aquí als nassos, si aquí em decideu que m'ha parlat, corrents enrere. Arribo a l'oficina i allà hi havia un capità francès que tots venien a prendre materials i coses per la pròxima guerra, que deia, mira, preparem la segona guerra. I un general rus, que nosaltres veiem general, però eren assessores, que ens hi deien. Bé, resumint, que en el seri de l'oficina, el d'això del general rus, como nos estos señores hacen un puente de madera, si hay uno de piedra, yo digo que todo no sap columbar, perquè jo sabia més coses que tots els oficials. Perquè quan feia topografies de càlculs, me tocava anar a mi a les línies d'escutxa i és pitjor que feia la mida de foc. Bé, la qüestió que allí, això és en bon general el temps, comentant això, però es presenta la pala. Que la pala era un avió Junker, que un caminant anava més de pressa que l'avió. En tant tirava un petardo i si hi havia un marat per sortir era espantar-lo, perquè jo sempre portava un pel·lí a la boca perquè si hi havia el pel·lí a la boca per les explosions que va haver-hi i jugava a la trada. Resumint, que ve la pala i comença a tirar uns petardos com si fossin unes boles de tenis i pim-pam, perquè es veu mineres d'aquestes bombes de tensors, quan triem per la festa major patates de cebres, pim-pam, doncs era això, aquestes mateixes bombes pedroses. Què va passar? Que van tallar totes les comunicacions. I amb això el general us diu, que burro són esta gente, no es queda asustar con estas bombitas. Jo diputats li dic, los burros somos nosotros. A ti te vamos a frustrar con los burros. Rere, que tu cambio más, los burros somos nosotros. Estos señores van por radio, nosotros vamos con interfone que estamos incomunicados. Perquè els 16 anys ja feia la prova en part de Ferrera que començava a veure les emissores. Resumint, llavors, el final us dius, va tu, llarga l'observatori que el que passa. I si, pot llamar a hora que tenim les línies cortades. Mira, i el soldat corrents, mirarà l'observatori i no contesta. A la part ràpidament, no se va passar. Per tant, que el cos, que el 22 de desembre, va haver retirat el general de l'Agència Republicana. No hi havia armament per resistir. A més, no veiem... Mestre, disculpi, és que hi ha una pregunta per allà baix i tenim poc temps, que estem en un espai que no és nostre i hi ha alguna persona que vol fer una altra pregunta. Bé, només et dues paraules i cal. El 22 de desembre d'això es troba, no hi havia un lloc perquè tenia dia la fabricació de mitjà de guerra de Barcelona. Els recursos de 15 i mig feien les carcasses de Barcelona. Però una, uns mínims més gros, l'altre més petit, podria ser sabotatge i per tant jo no es podia fer escoltar perquè hauria rebentat el calor que hagués tingut. Per tant, la cosa
es va provocar la retirada perquè els nacionals tiraven el mateix projectiu del 15 i mig, que era el que passava de 35 quilos, que els podien aixecar amb un dit, que tots eren de la mans. Perquè ells havien fet si d'un alumini, que si es trencaven, trencaven com l'ungle i si passaven, trencaven com un gabinet. Moltes gràcies. Mestre, moltes gràcies. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Sí, jo volia fer una pregunta quan el doctor Sánchez quan s'ha referit al, que un 99% dels desapareguts eren republicans, això feia aquí a Catalunya? Bueno, me refereixo a allò que treballem, és a dir, els franquistes van tindre capacitat per... Els franquistes, a més, portaven identificació, que els republicans ja no portaven. Per tant, vull dir que és molt fàcil saber qui era franquista i qui no ho era, per tant, vull dir, van tindre temps, van guanyar la guerra, però llavors van traure. Quan va acabar la guerra, tots els camps de l'Ebre estaven plegats de soldats. Hi ha unes memòries de Corbera que explica que van haver de voltar perquè estaven tots els ponts de les carreteres, tot completament anaven en un ruc i anaven seguint les oscil·lacions de la muntanya per arribar a Corbera. Estaven a Benissanet, refugiats. I diu, hi havia un munt de soldats dormint, hi havia un munt de soldats per tots els mancals dormint. Diu, se va fer de dia, diu, hòstia, no dormien, estaven tots morts. És a dir, per tant, vull dir, la massacre i la mortalitat va ser terrible. De fet, estos dies, com ho regala el meu Roger, si vas en georadar, és fàcil de localitzar fosses, però si no vas en georadar, els ossos estan per tot arreu. És a dir, que sols, me falten els arxius militars de Madrid, però sols vaig trobar que hi havia un batalló de recuperació de cossos, que era republicà, que era presoner de guerra, que van actuar fins a l'any 44, però l'any 44, quan se produís la invasió de la Vall d'Aran, l'exèrcit franquista els va traure, estaven entre Gandesa i Corbera, els va traure perquè no s'afegissin a l'anàlisi. Però, per tant, també que tots els morts, molts dels morts queden allà, i molts dels morts, com que estan enterrats en terra de cultiu, quan passa la ladre de molts anys, el que troba són fragments d'ossos. Per tant, vull dir que això és una altra de les qüestions que tampoc soluciona. Jo l'altre dia vaig tenir una reunió sobre fosses, me diuen que havia localitzat molts trossos d'ossos i que no es trobava. Si trobo trossos d'ossos, potser vol trobar una dent. És el que has de fer amb la cau, perquè no hi ha de fer ningú i t'ho prengo. Però bé, que la identificació serà difícil, serà complexa, el terreny està molt remogut, hi ha llocs en què hi ha fosses de moltíssims soldats i això costarà diners, costarà esforç, costarà, però jo crec que això és fonamental. Com hem dit abans, jo crec que això, un poble fa justícia a la seva pròpia gent fent coses dignes i decents i coses que tenen un plus de justícia social de tota aquesta gent que no la va tindre mai. Ni en la guerra, ni en la postguerra, ni en la democràcia, ni... Una pregunta. Sí, una pregunta. Heu parlat de la República de Catalunya. Teniu constància si la Generalitat ha parlat o ha informat d'aquesta possibilitat d'obrir fosses en associacions de brigadistes internacionals? Perquè potser són una mica oblidats, no? Crec que també són persones, no? És un element fonamental. Quantes persones van venir de fora i lluitar aquí la Guerra Civil i no van tornar a casa? Milers de brigadistes, milers. Però quants catalans o espanyols van exiliar mai més van tornar a Catalunya? Milers, també. El que vull dir és que jo penso que això ho hem de fer, perquè és evident que els que han venit cap aquí van tornar sense identificar. A l'Ebre, per exemple, quants brigadistes trobem a l'Ebre? Moltíssims que van venir. El tema és que, clar, jo penso que venim tants anys a no fer res, que ara hem d'anar pas a pas. Jo penso primer a fer les famílies d'aquí i és evident després que s'han informat als països, per exemple, que van venir de lluitar. Anglaterra, França, Itàlia, tota la gent que ha vingut a l'Ebre, se'ls ha d'informar que també se'ls ha, als famílies desapareguts,
s'agafi el seu ADN. Perquè pot ser que els seus familiars estiguin aquí, molts a l'Ebre. Potser comparant l'ADN, per exemple, d'un anglès, que ha perdut el seu fill, o que ha tingut viu el seu besnet, doncs poder identificar unes restes que trobem a l'Ebre. Penso que és un punt que s'haurà de treballar i és igual d'important doncs, que agafar, per exemple, el nostre ADN, perquè al final són persones que estan buscant els seus desapareguts. És un tema que penso, no sé com està, però segur que s'haurà de treballar, perquè és fonamental. Però tampoc poden perdre temps, perquè no ens oblidaran. Sí, sí. S'ha de fer, nosaltres, des de la Societat Civil, l'únic que podem fer és continuar treballant, continuar informant, continuar dient quines són les línies de treball que hem d'actuar, perquè malauradament no tenim el dubte de la decisió que ja hi tindré. Però ho hem informat, ho vam dir, que hi ha brigadistes, que hi ha gent, no brigadistes, gent d'Extremadura o gent de Galícia, no, aquí, també s'haurà de falsa manera d'aquesta gent, si encara que s'hi farà a Catalunya. Llavors, un tema que penso que és fonamental, com diguis. Hi ha una part de la feina feta i aquest projecte del SIDPRINT, SIDPRINT de la UB, que és, una base de dades de brigadistes, i aquí aquests han fet ja molta feina. Quina part d'això hi ha col·laboració d'altres estaments internacionals o del mateix govern? Aquest projecte hi és. Només volia també afegir el que has dit de Giné, del tema de les 43 foses aquestes que s'han d'obrir. 43 foses en un any suposen, amb dades a la mà, un 4% de les excavacions arqueològiques que es fan en un any a Catalunya. A Catalunya tenim una mitjana d'intervencions arqueològiques tranquil·lament d'un miler d'intervencions any. Si se'n fa 40, vol dir que és un 4%. Per tant, és un percentatge que he vist que perceptualment és poc i si te'n diuen 40, doncs semblen moltes. No? Bé, el que ha passat, és a dir, les intervencions, com s'ha dit aquí, les intervencions arqueològiques s'han de fer, que la llei de forces de Catalunya no ho contempla. Però la que es fa en els altres llocs de l'Estat sí que ho contempla és que hi ha d'haver un arqueòleg professional. I per tant, aquí, com tal de que demanes autorització i no ha sigut tal, pots excavar sense arqueòleg, el que és un desastre total, perquè si no hi ha un arqueòleg, els aficionats no es caben bé. Per tant, hem de dir que aquí la llei de fosses s'ha de canviar. Després, el que s'ha dit aquí de la privatització, jo crec que la privatització s'hauria també d'evitar. S'hauria d'evitar, entre altres coses, perquè no és necessari, com ha dit molt bé el Roger, que vingui algú de fora per a que ens expliqui on estem els morts. Nosaltres sabem on estem els morts. És a dir, portem molts mesos treballant i localitzant les fosses. Quan va començar el projecte, a l'Ebre hi havia, me sembla, 4 o 5 fosses localitzades. N'hi tenim més d'un centenar. Per tant, que vull dir que, bueno, és a dir, això ho ha de fer gent que és del territori i ho ha de fer gent que a més estigui compromesa en la qüestió de la memòria, perquè si no, no funciona. És a dir, si tu agafes en un tio que és molt bo a l'arqueòleg, però ho fa de rutina, això té molt poc sentit perquè no, perquè l'empatia no serà la mateixa. Seguim la paraula i acabarem amb el senyor Batalles, perquè si no l'espai de temps el tenim limitat i no podem estar-hi tota la nit, que hi ha també companys que estan treballant i estan fent un esforç per que no ens puguem aquí gaudir de les explicacions que aquí estem. Molts de nosaltres, jo crec que tenim la percepció perquè l'estat espanyol no vol obrir ni vol tancar ni vol posar diners ni vol fer res. Tots tenim la percepció que sovint que són la dreta pura i dura, sovint l'extrema dreta, sovint són els franquistes i sovint són els hereus del franquisme. Consequentment, no me n'hi ha. No han posat ni un duro ni un euro en 5 anys. Però aquesta percepció traslladada a la Generalitat és el que us volia demanar, sisplau. Per què encara no s'ha iniciat aquesta roda que comenteu de crear dades? Perquè aparentment això serà, no serà necessàriament encara. Dos,
per què no s'apliquen més recursos amb totes aquestes dinàmiques que parleu ara? I tres a cap. Quina és la percepció vostra, subjectiva, no dic que no, però quina és la percepció vostra conjunta del per què tot això no s'inicia? Apunto una coseta, o de parèntesis, per raons financeres, per raons de diner, per raons polítiques, perquè això és una llei subjectiva també, que si en 5 anys no s'ha fet res, i ara de cop, 43 aplicacions, és perquè algo ha canviat. Els diners no, eh? Els diners no hi ha més ara que no pas abans. Sovint és a l'inrevés. Però la percepció i la motivació política i l'entenda política serà diferent. Quina és la vostra percepció? Per què tot això, jo no dic que se desenvolupi en 3 mesos i estiguem aquí en el mes de les maravilles. No, però bé, com a mi, quina és la percepció per la qual tot això no agafa una embranzida més forta, més intensa, que la que demanem les associacions i demanem el públic? Jo puc dir que la meva percepció és que a nivell de diners és la xocolata del lloc. És a dir, no es pot posar aquesta excusa. Només amb el que us he dit de la quantitat d'excavacions arqueològiques que es fan en un any en aquest país, si les comparem amb les de la Guerra Civil, és una autèntica estafa. L'altre tema és perquè hi ha una cosa que se'n parla molt poc i té molt de pes, que hi ha una capa per sota l'estrat polític, que és el que va canviant cada 4 anys, que és un estrat tècnic de persones professionals, antropòlegs, arqueòlegs, historiadors, que és una crosta, per dir-ho d'alguna manera, que actua per moviment moltes vegades. I aquesta gent, la veritat és que han fet, diguem-ne, no és que no vulguin actuar, és que actuen doncs, per moviment. Han actuat per moviment moltes vegades. Tenim una prova. El 2015, en un programa de televisió, una antropòloga, l'Assumpció Malosa, de la UAB, va dir, en un reportatge gravat, que no era cap improvisació, no era una cosa absolutament premeditada, la primera del 2015 diu que no existeix cap tancament, quan feia 3 anys que funcionava el de la UAB. Per què? No, perquè ell és de la UAB, no és de la UAB. Això és molt trist. Aquesta senyora ha estat sempre en el comitè de fosses de la Generalitat, que hi és. Personatges així no surten a primera línia, però clar, si la senyora Malbosa fos una activista real dels drets humans, potser estaríem parlant de que s'haurien fet moltes més actuacions, cosa que no ha passat. Jo, com deia el Marc, podem parlar amb la persona. Què hem vist durant tots aquests anys? Bàsicament, que quan vam començar, no sé per què, no puc respondre perquè no ho sé per què. El que sí que vam anar dient, que nosaltres com a activistes socials o gent que ho fem de manera altruista, ostres, estàvem anunciant un producte que era totalment lògic i era humà. No teníem per què això es frenava des de l'àmbit públic, no ho sabem per què. Però sí que podem nombrar l'àmbit polític és que hem vist un canvi molt important. Que ha començat ara, fa poc, però almenys veiem una llum. Ara faltarà veure com tot això arriba a la seva fi. Jo, per respondre d'una manera senzilla i clara, jo penso que no es tracta de fer-ho, sinó de fer-ho bé. I per fer-ho bé és fonamental que davant. Si no aconseguim vincular entitats de memòria, societat civil, amb experts universitaris i govern de la Generalitat, aquest projecte no es farà bé o no es farà com s'hauria de fer. Jo, i és la meva resposta com un lluitador que porta molts anys. A nivell polític, els responsables polítics d'ara i abans són els que haurien de respondre el motiu. Nosaltres des de la vessant més familiar, ostres, ens ha donat molt greu, perquè ara es demostra que el que demanàvem el 2010 era un projecte totalment útil i necessari. Per què hem tardat tant a fer-ho? Doncs bueno, els seus motius ja venien a bé, no els sabem nosaltres quins són. I és més, quan ara vam comparèixer al Parlament, a finals de desembre vam comparèixer al Parlament i de nou una altra vegada. Sempre que hem cregut com presentat al Parlament a petició dels parlamentaris i se'ns ha explicat el per què, nosaltres no ho sabem.
L'únic que podem fer nosaltres és treballar, treballar i treballar. Ja està. Teniu la paraula, és molt des de vostre. No ens poden declarar mai com a
tota la qüestió de la guerra civil, si entrem en el joc del patrimoni, malament mai. És a dir, és un tema de drets humans, és un tema penal. Llavors, tot el que sigui sortir d'aquí, o sigui, afegir qüestions de patrimoni perquè no hi hagi l'altre, és una estafa, que és el que hem tingut fins ara. No, una autèntica estafa, perquè, ja ho he dit abans, busqueu a les webs oficials, busqueu a la documentació, quantes vegades surt la paraula que ens dona, l'estatus que ens dona tota la força jurídica, desaparició forçada. Busquin i diguin a quants llocs surt aquesta definició. Per què no s'informa als familiars d'aquests drets, drets que no prescriuen? I ens podran aprovar en un altre moment per una altra època. Molt bé. Gràcies.